Francisco Aura Boronat s'allistà a l'exèrcit republicà a finals de 1936, sense haver complit encara els 18 anys. Els militars s'han alçat al nord d'Àfrica contra el govern elegit democràticament per la República. La guerra civil ha començat. Paco combat en diferents fronts de tot el país durant els 3 anys de la guerra civil. Ferit en 3 ocasions, l'última per terres de Catalunya, és ingressat en un hospital i viurà la part final de la guerra. I, davant les represàlies de les tropes franquistes, fugirà a França, com un més dels milers de refugiats. El govern francès confina les riguades de persones que fugen de la repressió franquista en camps de refugiats. Malviuen en duríssimes condicions, sotmesos al fred, la humitat, la fam i la incertesa. La vida no és fàcil. Després de la invasió de Polònia per l'Alemanya nazi, esclata la Segona Guerra Mundial. El govern francès ofereix als refugiats republicans la possibilitat d'eixir dels camps a canvi d'allistar-se a la Legió Francesa per combatre els alemanys o d'integrar-se en les companyies de treballadors que reforcen les defenses de la frontera. Paco ingressa en una companyia de treballadors i el destinen a reforçar les trinxeres i fortificacions de la línia Maginot. L'atac alemany i la guerra al llamp del poderós exèrcit alemany arrasa les defenses i els francesos són derrotats en poc temps. Paco i molts altres refugiats intenten fugir i demanen asil a Suïssa, però les autoritats de la Suïssa neutral es neguen a acceptar refugiats. Quan proven de passar a Itàlia, són acorralats i capturats per l'exèrcit alemany. Comença aleshores un periple per diverses presons i estalacs nazis. Paco és obligat a treballar per als alemanys en el transport i emmagatzematge de les obres d'art i objectes de valor que els alemanys saquegen als països ocupats. Li ofereixen tornar a Espanya, on sap que serà represaliat pel govern franquista o anar a un camp de treball. Paco i molts refugiats opten per ingressar de treballadors en un camp de treball. Són carregats en vagons de remat i comença un viatge terrorífic en el tren de Mauthausen, un dels camps de concentració i d'extermini que l'Alemanya nazi ha creat a Àustria. El camp és catalogat d'apàtrida per la negativa del govern franquista a reconèixer els presos republicans i numerat amb el 4208. Al camp de concentració, els presoners són només números i força de treball. Treballa a la pedrera dels 186 escalons de Mauthausen, coneguda com l'Escala de la Mort. Jornades interminables de feina, on moriran milers de presoners. Després de la pedrera, el van destinar al comando Breustein. Allà passa moltes penalitats, amb temperatures inferiors als 30 graus de vall zero. Finalment, va a parar al comando Steyr, un complex fabril on elabora maquinària bèl·lica, el lloc on més republicans espanyols van deixar la vida. A Mauthausen també existia una càmera de gas i un crematori, on exterminaven els jueus. Paco Aura no se n'assabentà fins que va tornar al camp, de visita, molts anys després d'acabada la Guerra Mundial. Ell sabia que, per a sobreviure, calia centrar-se en la feina i en la supervivència. Paco va conèixer en primera persona la crueltat i el macabre sentit de l'humor de les SS. Cada volta que un presoner era ajusticiat, l'acompanyava a l'orquestra del camp tocant una cançó de moda dels anys 30. Sobreviure
era l'únic objectiu dels presoners de Mauthausen. Però els maltractes rebuts per part d'SS i els capos fan que molts no ho suporten i busquen en el suïcidi una via per posar punt i final al patiment. Finalment, en maig de 1945, les tropes americanes alliberen el camp. Malgrat les imatges d'alegria, Paco no recorda la felicitat. El seu record barreja confusió i por del futur immediat. Acabat el malson, els presoners van tornant als països d'origen. Tots, menys els republicans espanyols, a qui el règim franquista rebutja. Han d'esperar encara a Mauthausen que els donin una solució. Al remat, el govern francès reconeix el deute amb els republicans espanyols i accepta repatriar-los a París. Amb l'ajuda de la Creu Roja i amb molta paciència i tenacitat, a poc, tornen a ser persones. Abans d'eixir del camp de concentració, els supervivents van fer un jurament solemne. Juren contar el que han viscut per tot arreu, perquè no s'oblide aquell horror i que mai no tornen a passar fets semblants. Després de París, i sense poder regressar a Alcoi, per la negativa del règim franquista, Paco viu al sud de França amb uns familiars durant 8 anys. Treballa en una mina fins que pot regressar a casa l'any 1953. Durant tots els anys de la seva vida, una pregunta l'ha acompanyat nit i dia. Per què l'ésser humà és capaç de tanta crueltat i horror? Paco Aura s'ha convertit en un símbol de la lluita per la vida i la dignitat de les persones, en memòria viva d'un temps i d'un continent. Per aquest motiu, ha rebut diversos homenatges en reconeixement a tants refugiats. L'Ajuntament d'Alcoi li va concedir la medalla d'honor de la ciutat i, fins i tot, un dels ponts d'Alcoi porta el seu nom. Però el millor reconeixement a Paco Aura i a tants deportats és recordar i divulgar, per sempre, la seva història.